I seguim repassant l'actualitat del dia d'avui, ara des de l'àmbit del trànsit i la seguretat ciutadana, i ho fem amb el sotsinspector de la policia local, Xavier Saragossa, que ens acompanya aquí als estudis d'Amposta Ràdio. Xavi, què tal? Bon dia. Hola, bon dia a tothom. Bueno, més detencions en cap de setmana. Sembla que un altre aldarull i fins i tot una persona ferida van ser el motiu de l'actuació de la policia local aquest cap de setmana, no? Sí, vam tindre un requeriment d'un local públic que hi havia una persona que estava creant molèsties, i la primera actuació, bueno, va acudir la patrulla, i després de parlar amb les dues parts, jo, aquell noi va marxar, però després del cap d'una estona va tornar a crear molèsties, i quan va anar a la patrulla havia marxat, li van indicar cap a on havia anat, i en esta de llocs que se n'havia anat va fer una agressió a una noia que hi havia allí en resultat d'un trauma, diguéssim, una tíbia trencada. I a partir d'això, doncs, els agents van tindre que fer, bueno, van fer la detenció ja quan la van trobar, sense saber el resultat, però al final, al saber el resultat, doncs, se va quedar detingut. Molt bé, les tres persones se queden detingudes i què? Bueno, això passen a disposició judicial, i després depèn dels seus antecedents i del que troba el jutge, doncs, els envia a presó, en aquest cas no és així, o els dona llibertat a l'espera de que se celebre el judici. Clar, perquè estem parlant d'una persona que crea aldarulls, està aquí, bueno, pot passar, a vegades, pues, per efectes de l'alcohol, estupefaents, pot passar, però aquesta persona acaba, doncs, fracturant una cama a una persona que estava al carrer. L'estat que estava, crec que, bueno, anava passat, i això, la noia, perquè es va trobar que estava davant del seu comerç, la va agredir, i el resultat va ser este. Déu-n'hi-do. Coses que passen a la nostra ciutat per part d'aquelles persones que tenen poc de persona, sí. En aquest sentit. Bueno, això pel que fa a les detencions, que es venen a sumar a les 5 que es van fer fa uns dies també. Sí, de fet, aquest cap de setmana ha sigut bastant tranquil, no han tingut així temes d'aldarulls, o sigui, nocturn, i això no hi ha hagut res, però sí, això, el detall este que vaig veure. Després també, fa dues setmanes vaig comentar que havíem detingut en un que havíem agafat en una bicicleta, que havien llevat un traster, i este cap de setmana van recuperar una de les tres bicicletes que havien sostret del mateix traster, i sí, la manifestació que vam agafar, la persona que la portava, mos va indicar que li havia vingut la persona que havíem detingut feia dues setmanes. És a dir, que robava les bicicletes, les venia, i vosaltres, aquesta persona, sí, que la comparta, llavors què li passa? Perd els diners? Bueno, en principi sí, perd els diners. Li vam fer diligències i ara la tenim allí per entregar-li al seu titular. No, però ja saben, això és el que passa en aquelles persones que compren coses sense tindre la procedència adequada, es poden quedar sense aquesta cosa si resulta que és robada i la policia local la detecta. Sí, sí. Bueno, anem a més coses. Anem a parlar també d'una campanya que encetareu amb un important recolzament de la Direcció General, sí, sobre alcohol i drogues, no? Normalment sempre coincideix en les dates de Carnaval. Vull dir, Carnaval és, diguéssim, una festa com si penséssim que es pot fer tot, però no. Vull dir, si sempre no, quan, molt te pots disfressar, sempre quan no posessin en perill a terceres persones. Llavors, sempre coincidís en la setmana d'esta del febrer de Carnestoltes, que es fa una campanya a nivell de tota Catalunya de drogalcoholèmia. Llavors, farem controls durant tota la setmana i concretament més les nits d'oci. Controls d'alcoholèmia i drogotest, que el Servei Català de Trànsit ens ha decidit uns quants drogotests més dels que tenim nosaltres a disposició perquè poguéssim fer més incidència en el tema de drogues. Molt bé, això serà quins dies? Durant tota la setmana, del 16 hasta després de Carnaval. I quan és el Carnaval, a quin posta? Carnaval, la setmana? La setmana que ve. La setmana que ve, molt bé. Pues, ja ho saben, també hi haurà aquesta campanya de cara al Carnaval. De vegades parlem de la importància que té la col·laboració ciutadana a l'hora de resoldre, pues, fets delictius o de denúncies, etc. Sí, és important això, no? Qualsevol cosa, vull dir, nosaltres no podem estar sempre i per tot, i llavors és moltes vegades ens arriba la informació gràcies a la gent que veu alguna cosa, algun detall que a vegades potser no li donaria la importància que té, però el simple fet de comunicar-ho i que nosaltres poguéssim anar i observar-ho fa que al final moltes vegades, pues, són coses que són rellevants i que poden acabar o un tema penal o un tema administratiu,
que és rellevant, que si aquesta persona no pren la decisió de trucar-nos i donar la informació, encara que sigui de manera anònima, vull dir, escolta, sí, sí, he vist aquesta cosa que no m'ha semblat correcta o que sigui, a partir d'aquí nosaltres podem fer la comprovació i si no és res, doncs, no passa res, però si és algo que sigui rellevant, poder fer el seguiment i mirar de corregir aquella cosa que no és correcta. I sempre és important fer una crida a la col·laboració ciutadana en temes de seguretat, perquè són més ulls que vigilen, eh? Sí, està clar. Al fin i al cap, sí, sí. I també, per acabar, volíem avui parlar de la tolerància zero, que es va dir que s'aplica a les persones que fan infraccions rellevants conduint, és a dir, aparcar davant o damunt de passos de vianants, damunt la cera en llocs estrets, etcètera, etcètera, no? Sí, però això és... hi ha segons quines infraccions que no tens tolerància, vull dir, si observes tu una persona que està parada dalt d'una vorera dificultant el pas de les persones que han de baixar per a poder continuar la seva marxa o que estan aparcats damunt d'un pas de vianants, o ara també estic veient molts, hi ha carrils bicis que s'estan pintant per a facilitar els desplaçaments en bicicleta i hi ha gent que no se li corri més que aparcar damunt del carril bici fent que un ciclista, imagina't que ara a les 9 del matí vagi un pare i un crió petit que vagin a l'escola i hagin de sortir de la calçada perquè hi ha un vehicle estacionat al carril bici, estem ficant en perill a unes persones que són vulnerables i això encara és una cosa que hem de prendre consciència a tothom. Vull dir, si he de parar, potser és més fàcil parar al carril de circulació, que el vehicle és un vehicle més segur i que pot fer igualment, esperar-se que quan pugui passar, que no parar un carril bici, que estem ficant en risc a persones que són més fràgils. Sense dubte. Es posen prou denúncies a la gent que fa comportaments incívics en el trànsit? Se posen totes les que observem i que es poden ficar. Vull dir, si nosaltres observem damunt d'una vorera o un lloc que causa perill per als altres usuaris, si pel que sigui no es pot parar en aquell moment, a vegades el que fas és agafar la matrícula i després, en posterioritat, fer-li la denúncia perquè és bastant greu com per a fer. O li fas una foto i després li fas. I si es pot parar, que és l'indicador que dic, que tenim els guàrdies, és parar, denunciar, i si podem localitzar el titular i notificar-li en el seu moment, doncs ja notificar-li directament. Molt bé, doncs aquesta és la tasca que es fa per part de la policia local en aquelles persones que són incíviques a l'hora de circular per la nostra ciutat i aparcar o estacionar o parar o fer alguna maniobra prohibida i que posa en perill la vida dels ciutadans que van a peu o en bicicleta, els vulnerables en definitiva. Xavier, gràcies. Feliç jornada, bon servei. Fins la setmana que ve. Adéu-siau.